Doncs seguim en directe al magazín de Ràdio Sant Feliu. És moment de donar la benvinguda aquí als estudis de Ràdio Sant Feliu a la nostra coach, la Èlia Rodríguez. La tenim aquí, asseguda ja i preparada. Èlia, bon dia. Bon dia. Què tal, com estàs? I bona tornada. Doncs bé, mira, tornant a agafar la temporada amb moltes ganes i a consells de salut. Molt bé. Que espero que vinguin bé. Segur que sí. Ho dèiem a l'inici del programa, quan fèiem el sumari. Avui toquem un tema que va molt més enllà de la roba. Parlem del famós canvi d'armari. El que passa és que és un gest quotidià que també és una oportunitat, no? Per cuidar-nos, per revisar, suposo, determinats hàbits i també una mica per posar ordre, no? A la nostra vida. De vegades, jo almenys, quan veig les coses endreçades, com que em sento millor. Així que avui, doncs això, parlarem del canvi d'armari en una secció on parlem de salut. Llavors la gent dirà, però això quina relació té? Doncs ara veurem quina relació té. Èlia, primer de tot, per què acumulem tanta roba als armaris? És a dir, què ens passa? Jo recordo la meva mare que tenia 4 peces de roba, això sí, cares i bones, de qualitat. I amb aquestes 4 peces de roba s'ho anava combinant. Ara sí, ma mare perquè ja no hi és, però si aixequés el cap diria, però què és això? Tot l'armari ple de roba que no, en moltes ocasions no ens arribem ni a posar, que té l'etiqueta encara. Sí, així és, Sílvia, però la teva mare i tothom feia igual. És a dir, és un model de consum que ha canviat completament en els últims anys i bueno, un dels motius pels quals doncs, tenim tots ara tanta roba i aquests armaris a tope de roba és, en primer lloc, perquè tenim una roba molt assequible. És a dir, ha sorgit l'ultra fast fashion, teníem el fast fashion, no? Sí. Amb el Zara, i ara resulta que és l'ultra fast fashion. O sigui, anem un pas més enllà. I què passa? Doncs això fa que sigui tan fàcil accedir a roba que abans que abans només podies estrenar tanta roba tan sovint, doncs només una elit, no? Els més privilegiats, però ara està a l'abast de tothom. Aleshores, això fa que sigui molt fàcil el comprar roba sense pensar-hi massa, perquè al final que et costa res i dius, bueno, t'ho entreguen ràpid, és a dir, abans sí que volies una roba, miraves que fos de qualitat. Potser no hi havia la teva talla, l'havies de demanar. Exacte. Hi havia model de roba circular. Tu volies una roba, com deies el cas de la teva mare, una roba bona, que fos de qualitat i que em durés molts anys, perquè ja vas amb aquesta mentalitat. I què passa? Doncs que ara és tot el contrari. Ara volem roba per fer servir-la una vegada, 2 vegades, no passa de temporada i la llancem i abans que es faci malbé. Aleshores, clar, ha canviat molt el paradigma, no?, en aquest sentit. I per donar-te unes dades, per entendre una mica la magnitud, no?, del problema. O sigui, els últims 20 anys la producció tèxtil s'ha duplicat. Cada any, cada persona a Espanya llancem, Sí, ens hem d'incloure tots. Ens hem d'incloure perquè al final 21 quilos de roba a l'any la llancem. I Shein, que és una dels màxims exponents, no?, de l'ultra fast fashion, ha declarat que llencen més de 1.000 models al dia. O sigui, que estem amb una quantitat de roba, ens estan inundant, no?, de roba. Aleshores, i el temps que la fem servir és poquíssim. O sigui, de fet, de 2010 a 2015, una altra dada també interessant, és que el número de vegades que fem servir una peça de roba va caure un 36% a escala mundial. És a dir, cada vegada la fem servir menys, no? Aleshores, això és un dels motius pels quals tenim tanta roba a l'armari, no?, aquesta facilitat per poder accedir amb ella, no? Després, un altre motiu és l'aferrament a les coses materials. És a dir, nosaltres tenim avui en dia molts problemes d'aferrament al passat, no? Tenim com un vincle emocional amb la roba, que són coses materials i que en principi és una mica absurd perquè dius, a veure, és una roba, però sí que tenim un vincle emocional perquè et recorda, et porta al passat, no et vols desprendre d'aquesta part teva del teu passat, o et recorda alguna cosa que vas viure, o potser et va costar molts diners, però bueno, al final tens un aferrament perquè dius, no vull deixar anar aquesta peça, no?, de roba.
I per últim, jo diria doncs, també que tenim un problema d'addicció a les compres. Tot això fa que nosaltres, dintre dels nostres problemes del dia a dia, com poden ser l'estrès o l'avorriment, doncs, canalitzem aquest avorriment o aquest estrès amb compres compulsives. Clar, hi ha gent que refugia potser amb addiccions com pot ser l'alcohol o algun altre tipus d'estupefaent. Hi ha gent que refugia en les compres, no? Correcte. O en el joc. O amb el menjar, sí. o el que sigui. Doncs això és una via de sortida per la gent que té problemes d'estrès o fins i tot això, avorriment, no? I aleshores, són compres compulsives. Aleshores, quan hi ha aquest problema, o sigui, si nosaltres som conscients de que quan comprem, si tu dius, a veure, quan m'està passant això, no? Doncs mira, quan surto de la feina o quan estic avorrida, doncs anem a mirar altres alternatives per treure aquest estrès. Ostres, doncs en lloc de comprar, per què no em vaig a fer una passejada per la natura o faig, no sé, intentem fer alguna cosa per canalitzar aquell estrès que no sigui comprant, que a part la nostra targeta de crèdit també ho agrairà, no? Encara que sigui molt barat, però és una manera de fer com una mica d'introspecció i dir, vale, si jo estic comprant coses que no em fan falta, perquè després arribes a casa i dius, a veure, és que això no feia falta, o ja tinc una altra... Però és que estava tan barat. Estava tan barat, o una samarreta que igual que la que tenia l'any passat, i és que no m'he donat ni compte que estic comprant roba repetida. O sigui que això pot arribar a passar. I tant, sí. Hem de ser conscients d'això, de si és un problema d'addicció, doncs això ja és un altre tema, no? Però vaja, aquests són els principals motius, bàsicament, pels quals tenim tanta roba, no? I jo, per exemple, soc d'aquelles persones que faig el canvi d'armari, intento tenir la roba més o menys endreçada, a la que porto un temps ja... la cosa ja comença a denigrar. Jo no sé si la manera com tens endreçat l'armari reflecteix en certa manera com ets tu com a persona. És a dir, soc molt desendreçada, jo? Seria la pregunta? Anirem més enllà d'això, però sí, una mica representa... és un reflex de la nostra vida. En primer lloc, quan ens passa això que et passa a tu, i és això, és perquè acumulem tanta roba que és molt difícil, no?, tenir un ordre. Aleshores, que el nostre armari estigui molt desendreçat, doncs vol també reflectir que tenim un estat mental desendreçat, no? Tenim molt estrès, molta ansietat, no tenim claretat mental, o sigui, hem de qüestionar-nos. Quan veiem l'armari així, fem introspecció i dir, ostres, i diem, què està passant, no? Què tinc jo a la meva vida que he de fer aquesta introspecció per intentar veure què és el caos que tinc jo mental, no? Després també és un reflex a l'armari de la nostra personalitat, és a dir, la persona que és més alegre, que té un armari amb més colors, una persona, o el teu moment vital, no? També, ara estic més, no sé, amb menys ganes de fer coses, vaig més als colors foscos, és una mica, representa també la teva personalitat, amb la qual cosa també és un reflex de tu mateixa, no? I per últim, doncs també, si està molt atapeït i no tenim espai per res, això també vol dir que estem molt aferrats al passat. És a dir, si nosaltres no deixem un espai a l'armari, tu visualment veus que no hi cap res més, o sigui que està superatapeït, això vol dir que no estem oberts a noves experiències a la vida. És a dir, si volem un canvi, estem en un moment ara, no, a l'octubre, ostres, vull un canvi, és un moment de nous hàbits, de fer canvis, no? Aleshores, vols un canvi? Mira el teu armari i digues, tinc espai per un canvi? Si no el tens, comencem per l'armari perquè és important, doncs això, deixar aquest espai lliure per poder començar noves etapes. Això, de fet, ho fem amb els nens petits, no? Que diem, no entra cap joguina nova fins que no surti una altra. Precisament per no acumular-les, no? Perquè al final tenen, tantes joguines que no juguen amb cap, que és una mica el que ens passa amb la roba. També necessitem, no?, tenir un petit espai per poder fer aquests canvis. Sí, o sigui, no és només canviar un per l'altre, sinó, deixar anar, hem de llançar. Deixar aire, no? Hem de llançar, o sigui, canvies un per un altre, el problema continuarà estant, o sigui, no acumules més del que tens, o sigui, et quedes igual, però clar, si no tens aquest espai lliure,
tu no tens l'oportunitat de començar a fer canvis a la teva vida. Però és que aquest és el primer pas, el de canviar un per l'altre. Ho dic bàsicament perquè jo tinc amigues, ara, si m'escolten igual em maten, però tinc amigues que és que obres l'armari i directament la roba et cau. O sigui, és a dir, ja no és que no tinguin espai, és que està superpoblat aquell armari. Sí, això passa molt. I sí, és veritat, sí, bueno, està clar, ara veurem consells, no?, per tenir un armari endreçat, però està clar que les persones que estan en aquest punt, doncs, evidentment, el tenir un espai lliure és com, bueno, és al final de tot un procés. O sigui, Exacte. tu no arribes a aquest punt d'un dia per l'altre. Perquè és un canvi també de mentalitat, o sigui, és que has de canviar tu també, no és només canviar l'armari, perquè hi ha un procés per poder arribar a aquest punt. Jo també estic treballant amb això, perquè a mi també em costa, però és com el meu objectiu, no?, poder arribar a aquest punt de dir, ostres, veure bé aquests espais superendreçats, que ho tinguis tot a mà, o sigui... Els que surten als catàlegs. Això. No? Sí. Quan venen les botigues de mobles o grans cadenes i de més que venen mobiliari, tu veus els armaris oberts per veure com són per dins i hi ha les 4 camises, 4 pantalons, 4 jaquetes. I així ho hauríem de tenir, perquè després està aquesta famosa llei del 80-20 que dius, ostres, és que el 20% del temps et poses... el 80% del temps et poses el 20% de la roba, amb la qual dius, ostres, i la resta? Per què vols la resta de roba, no? I dius, per ocupar espai. Exacte. Bàsicament. I això és molta introspecció. O sigui, al final hi ha un treball que s'ha de fer. Sí. Doncs, Èlia, com hem de fer el canvi d'armari? A veure, dona'ns alguns consells, aprofitant que estem a 1 d'octubre i que el temps ara, no? Tenim un temps una mica boig, no? Perquè ja sabem que a la tardor passen aquestes coses, igual que a la primavera, però, vaja, se suposa que ara vindrà ja el canvi de temps. Tu sense mànigues i jo amb jersei. Això és el que passa. Això és el reflex ara mateix del que tenim. Es nota que tu has fet el canvi d'armari i jo no. Jo no l'he fet encara. Doncs això, ara és el moment. Alguns consells per poder fer aquest canvi d'armari de la millor manera possible perquè ens afavoreixi com a persones. Doncs sí, com tu dius, doncs hi ha gent que ja l'ha fet, el canvi, altra gent que no. Ara és un bon moment per poder tenir aquest armari endreçat. I aleshores, què podem fer? Doncs primer, revisar la nostra roba, tot el que tenim. Si tenim alguna roba trencada o que no és de la nostra talla o no representa el nostre estil de vida actual. Si, per exemple, doncs això, jo abans sortia molt de nit, no? A l'època de, no sé, que no tens fills i dius, doncs surts molt i de cop i volta la teva vida canvia i ara ja no fas vida de nit. Per què necessites vestits d'arreglar tant? O l'època de, no sé, que tens molts amics que es casen i tens un munt de vestits de casament i després dius, és que ja arriba una època que ja no es casa ningú. Aleshores dius, ja no necessito tants vestits. Fer una mica aquest plantejament i dir, vale, doncs no necessito, la meva vida ara què és? Doncs anar còmode o el que sigui, no? Segons el moment vital on cadascú estigui, que representi una mica el teu estil de vida. I per fer-ho, què has de fer? Doncs has de llançar, no? Evidentment. Aleshores, no sé si heu llegit el llibre de la Marie Kondo, La màgia de l'ordre, que està molt bé, que parla una mica de com desprendre't, ajudar-te a desprendre't de les coses que et fan nosa. Ella mateixa després va reconèixer que li costava molt, costava. Però bueno, és veritat que ella viu al Japó i que tenen els espais molt reduïts i ella tenia aquesta necessitat de fer-ho, però bueno, ho hem d'aplicar també a la nostra vida, no? I ella, doncs, el consell que dona és agrair a la roba que llences o que dones, no? Si pots donar-la o regalar-la, doncs fer com un ritual per no sentir-te malament i agrair a la roba, doncs, bueno, si és una dessuadora, per haver-te abrigat, o si és un regal, recordar aquell moment, no?, amb carinyo, però... Una mica gràcies per aquests anys de servei, no? Exacte. Anys, ojalà, no? Però ara que veiem que el consum és tan intensiu, no sé si arriba, no? Però és veritat que sí, s'ha de fer com un comiat. Això ajuda, és a dir, és una manera d'acomiadar-te amb menys remordiment, no? Molt bé. Després, un màxim de 10 peces. Això seria l'ideal. Els experts diuen que màxim tinguis 10 pantalons, 10 samarretes, 10 dessuadores, 10 camises. La realitat que Déu-n'hi-do ja. Déu-n'hi-do, però tenim molt més. Vull dir, al final, pel preu que tenen, el que hem parlat abans, no? Fa que tinguem molt més. Aleshores, fer doncs això, un intent de no sobrepassar. O sigui, això és molt fàcil perquè ho treus tot de cop, que a vegades ni te n'adones, dius, no m'havia donat compte que tinc, jo què sé, 40 samarretes, no? Doncs és moment de fer aquesta neteja, no?
I després, si això ens costa molt, com deies la teva amiga, que ets de les persones que obres l'armari i se't cau tot a sobre, bueno, a poc, i es pot començar retirant doncs, un parell de peces a la setmana, no? O fins i tot pots deixar el que dubtes, perquè a vegades tenim dubtes. Ostres, jo aquesta roba no sé si me la posaré, no me la posaré. L'apartem una temporada, una setmana o una temporada i a veure si la trobem a faltar. Si no l'hem trobat a faltar, vol dir que la podem donar o regalar o llançar. I si l'hem trobat a faltar, doncs la recuperem. O sigui, és una de les maneres de saber si realment aquella roba la necessites o no. Molt bé. I per acabar, doncs, això tindrà un impacte a la nostra vida. O sigui, sí, no? Perquè ho fem per alguna cosa. Clar, vull dir, perquè jo t'he donat consells i jo soc coach de salut, jo no soc estilista. Clar. Però clar, tot això, m'agradava parlar avui d'aquest tema perquè tot això tindrà una repercussió a la nostra vida, no? El que nosaltres siguem capaços de deixar anar, de desaferrar-nos al passat amb la roba, també farà que amb la nostra vida serem capaços d'això també, de deixar anar tant persones com hàbits, són coses que detectarem molt més fàcilment el que ja no ens representa i fins i tot podem fer el mateix ritual que ha comentat la Marie Kondo, de dir, ostres, vull deixar aquest hàbit o aquesta amistat o aquesta, perquè a vegades què passa? Tenim una amistat, ho hem comentat moltes vegades, una amistat igual des de l'escola o des de la universitat. Que no ens convé. Que no ens convé, o que en el seu moment em va anar molt bé perquè, tenia la seva funció i ho vaig disfrutar molt, però ara ja no. Aleshores, ho agraeixo, pots fins i tot escriure una carta, si són persones que no cal entregar-li, simplement per fer un tancament i dir, gràcies per tot el que hem viscut junts, però ara a la meva vida necessito un canvi. Què passa? És que si no fem això, és el que deies de canviar un per l'altre. És que si no fas espai a l'armari, no fas espai tampoc a la teva vida. És a dir, si jo no trenco amb res del meu passat, no podrà entrar res nou. Si vull un nou hàbit, vull noves amistats, vull una nova feina. O sigui, si jo no trenco amb el que estava fent fins ara i deixo espai, és que no podrà entrar res nou. Aleshores, és una mica una metàfora de la vida, no?, a l'armari, però això és la realitat, I què més? Doncs això ens ajudarà també, aquest canvi d'armari, ens ajudarà també a viure més el present. Quan estem deixant espai per noves experiències, ens agraïm molt més el moment present i tot el que ens ve sabem que són coses noves que a vegades no les entenem perquè l'univers ens va posant coses, no? A vegades són obstacles a la vida que dius, ostres, això que m'ha passat no m'agrada, però tot té un motiu i dius, ostres, això ho vaig passar molt malament quan vaig deixar aquesta relació o em va passar el que sigui, no? Qualsevol obstacle que tinguis a la vida, doncs després veus que hi ha un per què. Aleshores, tu rebre, al final, és estar amb aquesta actitud de disfrutar el present i rebre el que vingui, tan bo com dolent, perquè tot tindrà la seva part positiva, amb gratitud. O sigui, això ens ajudarà, un armari endreçat ens ajudarà a això. Després també, el que deies, tenim la ment ordenada. O sigui, tu veure un armari endreçat com els catàlegs d'armaris, ostres, et porta una pau. O sigui, estàs en pau a casa, et porta felicitat. En final, és que més claretat mental. Després, guanyarem també en seguretat amb nosaltres mateixos, perquè passa com a la vida, com a l'armari, que fas ordre i descobreixes coses teves que tenies, parts teves de la teva personalitat que igual les tenies una mica amagades, com la roba, que dius, ostres, faig ordre i descobreixo aquell vestit, aquella samarreta que m'encantava. Doncs tu, quan tens aquesta claredat, ets capaç de veure, si diguéssim que treu el millor de tu, no? Sí. Faig una selecció de l'armari del que realment em representa. Doncs això ho aplicaré també a la meva vida perquè sortirà el millor de la teva personalitat. Serà com més clar per tu veure el que sí ets i el que realment no eres tu, no? I després, doncs, evidentment, també comprarem més conscientment. O sigui, si no deixem de comprar compulsivament, quan sabem realment el que tenim, jo tinc 10 samarretes, què em fa falta? Veurem molt més clarament el que necessitem i això farà que comprem molt més conscientment i la nostra targeta de crèdit també ho agrairà. Doncs sí. Elia Rodríguez, coach de salut, moltíssimes gràcies per ajudar-nos a entendre com d'important és
fer bé el canvi d'armari i tenir-lo tot ben endreçat, perquè tal com tinguem l'armari, tindrem la nostra ment. Correcte, sí, sí. A posar-s'hi, eh? Jo m'hi poso aquesta tarda. Molt bé, m'agrada. Gràcies, Èlia, i fins aviat. Vale, gràcies a tu. Adéu.